qui són aquestes persones i com estan aquí? Que no saps qui són? Aquests són els nens de l'escola Patrasada i han vingut aquí per a que nosaltres els expliquem com vestim, com vivim, etc. Quina és la vostra funció? La nostra funció és els artesans, que són de metalls, cistellers, fusters i etc. I jo soc la millor cistellera que hi ha en aquesta ciutat. On viviu i com és la vostra casa? Nosaltres, els artesans, vivim a una casa. A la primera planta n'hi ha el taller, on fabriquem moltes coses, i a la segona les habitacions. Com és el vostre vestuari? Nosaltres, les dones, portem un vestit de teixit. Nosaltres, les dones, portem un vestit de teixit groller i poc treballat de lli o llana. Nosaltres, els homes, portem una túnica superposada de taló. Quines relacions teniu amb les altres persones? Nosaltres som amics dels pagesos i els comerciants. Adéu.